Bon vespre a tots. Avui tinc dues notícies, una bona i una de dolenta. La bona és que cuinem una porcella, que vos llepareu els dits, eh? Una porcelleta amb tocs asiàtics, mexicans, és brutal. I la dolenta és que Dr. Steven també. Començam. Bon vespre. Bueno, avui presentam els ingredients d'una bona porcella. Aquí tenim una miqueta de fulles fresques, un poquet de tomillo, uns germinadets, una miqueta de llimona, poma, golden en aquest cas, ceba capolada, llimona un altre pic, una encimada, patató, un all tendre, un poquet de mora d'uix fresc. Això que veieu aquí és una mantega de trufa, de tòfona, perdó. La ceba capolada, un parell d'alls, un poquet de sucre, una poma, un altre golden, una miqueta de vinagre, i vos ensenyaré a fer una poma caramelitzada, un poquet de palo, la porcelleta, l'ingredient més important d'avui, Comercial Vera. Mirau quina pintassa, vosaltres costella, eh? No sé què li haurà tret a en Mr. Arraiz, però nosaltres costella. L'hem tingut tot el vespre marinant amb un poquet de suc de llimona, un poquet d'all, un poquet de sal i prou. La cuinarem aquí, dins aquesta paelleta, i el que farem és que posarem tots aquests ingredients del vespre, però ara en fresc, un poquet de suc de llimona, un poquet d'all, un poquet de sal i prou, i anirem en el forn, anirem dues horetes així cap a baix, i després li farem la volta i veureu com mos queda. O sigui que, com hem dit abans, començam amb un poquet de sal, un poquet de prou. A mi m'agrada donar-li un poquet d'aquest oli tan meravellós que té Somir, un poquet de suc de llimona, que ja us hem parlat alguna vegada i algun pic, de com treure un bocinet sense pipes, és un poquet només, i donem aquest suquet. Sai, com hem comentat, que el tenim per aquí, i pegarem una esclafadeta. Molt bé. I amb aquesta palanganeta m'ho anem en el forn. Dues oletes, 180 graus, i després farem volta i hi ha un petit truquillo perquè quedi ben cruixent, i és pintar-la amb aquest meravellós oli d'oliva verge. La pintam i farà una capa cruixent que ja veureu com queda. Anem a fer la nostra poma grassetjada i hem agafat la poma golden avui. Aquí la tenim ben petiteta, la tenim prèviament neta, i ara el que farem és que la pelarem. Mirau quina monada mos ha de quedar aquí. Mirau quin ganivet, distribució en llevant. Me l'han duit avui, me l'han duit avui. Aquest és nou. Una monada, mirau com pela això. Molt bé, i traurem els nostres greix. Mirau com ens ha quedat, mirau quina peladura que hem tret aquí. Això ho podíem aprofitar per fer una miqueta de compota. Traurem el cor de la poma. Hem triat la poma golden perquè és una poma una miqueta més dolceta. Mirau quin tamany que té. Mirau. Traiem les pipes i llevam el cor. I d'aquí fem els nostres greix, que ens serviran per la base del nostre plat. Aquí anem i ja anem directament per feina amb la nostra poma. Tenim la paella prèviament encalentida i anem cap aquí amb un poquet de la nostra mantega i anem amb la nostra poma. Mirau com fon aquesta mantega. Està perfecta. I el que farem és torrar una miqueta aquestes pomes i glaçatjar-les amb un poquet de sucre, un poquet de vinagre, que el tindrem aquí prèviament preparat, el sucre també, pel moment. Després, amb aquest caramelo, farem una salsa de palo per la nostra porcella. Bueno, ja heu vist el que ha cuinat el Dr. Steven? Doncs avui nosaltres porcella, però porcella de la bona, Comercial Vera, símbol de qualitat. I l'acompanyarem amb molts de... Bueno, farem la volta al món amb una porcella, Anem per feina. Farem un kimchi, Poma, pastanaga, una miqueta de hondashi, que després vos comentaré què és, sirope d'àgave o mel, podeu fer servir també, un poquet de preva covent coreà, un poquet de gingebre,
i un poquet d'all. Molt bé. I, com no, la nostra col, que és vamos, essencial dins el kimchi, que és un fermentat. Nosaltres el fermentat en el buit, però bueno, després xerrarem d'això. Encimada, com no, aquí tenim el kimchi prèviament avançat, i hem fet una maionesa amb ell, que després veurem com fer-la. Farem una amb una miqueta de preva, vermell, groc i verd. Farem un encurtit tailandès, farem un encurtit mètode japonès i farem un wasakaka, que el tenim aquí avançat, que és una salsa veneçolana, que és brutal també. Molt bé, i com no, no podia faltar un poquet de codonya, que ens donarà una miqueta de dolçor dins la nostra porcella. Tenim aquí una miqueta de llet, una miqueta d'oli neutre, en aquest cas de girassol, perquè el farem servir per muntar la nostra maonesa. I, si voleu, agafam la nostra bossa de buit, cuinarem la nostra porcella al buit i aconseguirem una textura perfecta. La tindrem durant unes 26 hores, a 65 graus. I 26 hores després, a 65 graus, mirau quina sorpresa que tenim aquí. Obrirem la bossa i la deixarem preparada per marcar dins la paella perquè quedi ben cruixent i, bueno, i superem la de... Esa del doctor Arraez. Es pensa que té tot guanyat aquell. Vora, avui. Vora el que tenim aquí. Estiram. Per ahir que no, però crema, eh? I d'aquesta manera la podrem servir desossada, eh? Que només tinguem carn i, a més, costelleta, eh? Gràcies, Comercial Vera, eh? Gràcies per aquestes costelletes. Mireu com surten els ossos, pràcticament sense fer força. I d'aquesta manera, mireu com ens ha quedat. La deixem aquí preparadeta per anar a marcar dins la paella. I si en deixeu un momentet, me'n vaig a rentar les mans i continuem. Mentre van tornant aquestes pomes, el que podem fer és avançar una miqueta de feina. Jo he triat el patató, un clàssic dins la nostra gastronomia balear. El que passa que jo el tinc prèviament bollit, el tinc aquí, i el que farem és que el glacejarem. Aprofitarem mentre anem fent les nostres pomes i passarem a fer el nostre patató. Això sí que farem, que el tallarem. Mireu com està. A mi m'agrada deixar-lo amb la pell. I el que farem és... farem 4 greix de cada patató i d'aquesta manera ho tindrem ben arreglat. Mireu la nostra poma com està, ja comença a saltar, i el que volem és que agafi color i aprofitarem. Mireu, ja comença, no sé si veieu, si pots veure aquí alta, que ja arriba amb el punt de caramelitzat d'aquesta poma. I el que podem fer és anar voltant, mireu com estan quedant. Aquesta poma és molt fàcil, molt senzilla, i té una acidesa que li aporta el vinagre, que funciona molt i molt bé amb la nostra porcella, ja que és un plat molt molta grassa. Si veieu, surt aquí un fumet, i vol dir que la nostra mantega està a punt de cremar-se. Hi ha un truquillo, que és afegir una miqueta d'oli d'oliva, que farà que evitar que se'ns cremi aquesta mantega. Això és superimportant. Arribat a aquest punt, ja posarem el nostre sucre, que el tenim aquí. Molt bé. I ara el que farem és desglaçar aquesta paelleta amb un poquet del nostre vinagre. Mireu quin fogoró. I direu, ostres, vinagre amb poma? Doncs és bestial. A més, si veieu, aquest caramel que s'està gestionant aquí,
aprofitarem per fer la nostra salsa. Mireu, mireu quin caramel us he format. Molt bé, i ara el nostre pinxa m'acostarà la nostra gerra i el nostre colador que farem servir per colar la nostra poma, i queda hermós amb el caramello. Mireu, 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 mireu. Molt bé, tornem a foc. Mireu la nostra poma i aquí tenim el nostre caramello que juntament amb el palo que tenim aquí mos farà aconseguir una salseta per la nostra porcella. Una salseta molt i molt xula. Ens reservam la nostra poma per aquí. Sí, quina oloreta que fa. I mireu, ja ho tenim. Anant cap aquí. I tenim la nostra salseta també a punt. I començarem amb el nostre patató. Molt bé, ja el tenim aquí prèviament fet en greix i emplearem el mateix truquillo d'abans, sempre una goteta d'oli d'oliva verge, som mir, sí, anem amb la mantega, mantega de tòfona, l'únic que he fet és mesclar la mantega amb tòfona i res més, per donar-li un altre toc i poder guanyar la batalla d'avui. Avui m'ha desafiat, però bé, m'ha fet un despreci tot, Mister Arraez. Ja ho veuràs tu. No saps com em quedarà a mi la porcella. És més, faré que me l'ha oblidat i la trauràs tu. Has de fer feineta. Molt bé, una miqueta de sal, important. Un poquet de prevegon. I si poguéssiu sentir l'olor. Balta, quina hora et fa bona horeta. Molt bé, i tenim les nostres patates. Mireu, les aguantem aquí. Hem agafat coloret i les reservam. Anem primer a Japó, anem pel kimchi. Tenim aquí la nostra col. Jo tinc el kimchi prèviament avançat, però sí que us volia mostrar com el podeu fer a casa vostra. Important, el kimchi. A mi m'agrada posar-li una miqueta de hondashi. Hondashi el fem servir per fer brous japonesos. Mireu, una miqueta, tenim aquí un poquet de mel, com vos havia comentat. Sí, llevam també. I anem pel nostre raedor. Agafam una miqueta de pastanaga. Sí, anem per aquí. Anem amb la poma. No li llevam la pell, Això ens ajudarà a que la nostra fermentació sigui la dient, Un ai, que el tenim aquí també. Mireu com surt, perfecte. I un poquet de gingebre. El que passa és que ara m'aturaré i us diré quina és la millor manera de pelar un gingebre. Un altre truquillo. Ja sabeu que ens agrada molt tota la part d'aquests truquillos. La millor és una cuera, mireu. Mireu com surt. Això és la millor manera de pelar el gingebre. Molt bé. I seguim. Anem per aquí. Raiant també. Això és una bomba, és una explosió a la boca. A més, coventet. Si vos agrada el coventet, la nostra guindilla coreana. Una miqueta de sal, que no li hem posat. Això està boníssim. Balta, mires amb una cara. Està brutal, això. Molt bé. I nosaltres això el que fem és que el fermentant en buit, però bueno, vosaltres a casa vostra ho podeu deixar un parell d'horetes fora a la nevera i veureu que treu un suquet i després el ficau dins un tàper i vos puc ben assegurar que això amb una porcella és impressionant, impressionant. El tenim aquí prèviament avançat, que el volia mostrar, perquè vegeu, mireu quin suquet que ha tret, amb la sal, mireu, mireu. Queda bestial. Seguim, Ara el que farem és anar cap a la Índia, Tenim aquí uns preves, I el que farem és que els torrarem, val? Tenim aquí, distribucions llevant, mireu quines paelles, són bestials, Agafam un coloret marcat, no se'ns ha fet res, val? Posarem
ben sobrats d'oli i direu per què, vale? Doncs mireu, perquè després aquest oli el farem servir per muntar una maonesa. Amb què acompanyarem les nostres preves? Doncs mireu, amb una miqueta de curri. Una miqueta bastant, eh? Mireu quina quantitat que hem tirat. Ja funciona aquesta olor. Farem una maonesa amb oli d'aquests preves ben confitats i ben torrats i amb aquest curri. Deixant que vagin marcant aquí prèviament, després refredarem aquest oli i farem la nostra maonesa. Es pot la muntar. Val, ja tenim la nostra paella prèviament encalentida, i anirem amb un poquet d'oli d'oliva verge i marcarem la nostra porcella. Ja la tenim prèviament desossada. Apretam una miqueta, de manera que toqui tota la porcella a la superfície, i anem a fer un dels encurtits que acompanyaran la nostra porcella. Mètode tailandès, mètode japonès. Necessitam el nostre... Un el farem amb el pepinillo. Hem agafat un pepinillo baby. Sí, farem la meitat. I anem en aquesta mescla d'aquí. Què hem fet? Vinagre d'arròs i sucre a parts iguals. I la deixarem dins la nevera un parell de dies. Aparcam el nostre encurtit i anem cap a l'altre. Molt bé. Una miqueta de ceba i anem cap aquí. I si recordeu, suc de llima. Continuem. Exprimim la nostra llima. Aquí. Que té que hagi quantitat, eh? Aquesta ceba funciona molt bé en la nostra porcella perquè té molta acidesa, però dins una amanida és bestial, eh? Bestial. A més, la ceba ja sabeu tots que té moltes propietats. Apretam una mica, que tregui tot el suc, i fixeu-vos que ja la tenim aquí 4 hores després, sí? Llevam i mireu els nostres pepinillos també 4 hores després. Sembla que estan confitats, eh? És bestial el canvi. Mireu els nostres preves torrats, ja els tenim, i ara el que farem és colar aquest oli i fer una maonesa. Aquest oli, on el colarem? Doncs el ficarem dins el nostre oli de girassol, que ens ajudarà a donar potència a aquesta salsa emulsionada i aquest oli. Moltes gràcies, heu vist quin ajudant que tenim, eh? Molt bé, aguantam una mica, pujam la nostra porcella, que vagi torrant, mireu com va. De què es tracta això? Aquesta porcella està cuinada, està confitada, està ben tendra, i es tracta que aquesta poqueta grassa fongui i ens quedi textura cruixenta. Molt bé, vinga, anem per feina. Guasacaca, anem cap a Venezuela. Ceba prèviament capolada, un poquet d'all, anem a la nostra gerra, oli d'oliva, verge, sempre som mir, un poquet de vinagre, i això es tracta... Aquesta salsa a mi m'agrada molt, i és que recorda una vinagreta, Punxam, xapam, fem volta, sí? Amb una cuera traurem la nostra carn, sí? Guardam aquest, i veureu per què ens servirà, perquè així no ens tacarem. Tenim el nostre turmix aquí, agafam la nostra gerra i trituram. I mireu com ens ha quedat, molt bé. La deixarem aquí perquè la tenim prèviament posada a un biberó per després emplatar d'una manera molt xula. Molt bé, mireu la nostra porcella, l'aixecarem una miqueta perquè vegeu com va el tema, Mentre la nostra porcelleta es va confitant, doncs l'acompanyarem amb una miqueta, amb uns cubitos d'encimada, com no podia ser d'una altra manera, del forn de baix. I els torrarem amb aquesta grasa que ens va mullant la porcella. No sé si hi veieu, però això sembla un quadre ja. Què farem? Torrarem, i de manera que siguin com a crotons, crostons. Molt bé, aturam una mica i esperam que la nostra porcelleta sigui ben cruixent i muntant la maonesa i anem a emplatar. Ara que és època de rovions, anem a escoltar el consell que ens donen els nostres amics de Feta Soia. Natural.
Artesà. De l'arbre a la taula. Confitures i mermelades ecològiques de Feta Soia. Feta Soia. Naturalment únics. Agafam el nostre cazo i anem per feina amb el nostre puré. Empleam sempre el nostre oli d'oliva verge o salmir. I anem amb una miqueta de ceba, que tenim prèviament capolada. A mi m'agrada molt per fer aquest puré, aprofitar un parell de greix d'aquests que hem caramelitzat anteriorment, eh? Que juntament amb la encimada faran que sigui bestial. Dolç, àcida, ja veureu. I aquests ens els reservam. Tenim aquí la nostra encimadeta del forn de baix. Moam amb un brou de verdura. Cuinam aquest conjunt durant un parell de minuts i capolam. Aquest puré jo el tinc prèviament avançat, el tenim per aquí, per anar per feina, i ja ho tenim tot preparat per acabar amb Mr. Arraez. Avui sí, avui és la meva. Mireu quina crema que ens ha quedat d'encimada, poma i ceba. Ha quedat espectacular. Agafarem els nostres patatós, que recordeu estan glaçatjats en tòfona. Ens aparam per aquí. Molt bé, anem amb els nostres greix de poma. Recordeu que hem agafat la poma golden, que ens aportarà aquesta dolçó, que juntament amb el vinagre faran que el plat sigui el més menjívol possible. Bueno, i com vos hem mostrat fa un moment, aquí tenim... Mireu, mireu, no sé si sentiu, però... Molt bé. Recordeu la nostra salsa de palo, i ens ha fet com si fos un caramelo. I perquè això sigui... que perquè puguem pair superbé, tenim quatre fulletes, hi posem un poquet de tomillo, moro dur, quatre germinats, que si el meu padrí veiés que ens menjam els germinats ara... Això me deia, això és pels conills. I mirau, mirau tot el que fem, de rabanet, d'alfalfa, i un poquet de suc de llimona, que aquesta acidesa ens ajudarà molt i molt bé a menjar aquesta gran porcelleta. Un poquet de sal, un poquet de prova bo, i, com no, el nostre oli d'oliva verge o salmir. I fem un parell de voltetes i col·locam la nostra amanideta. Vamos, i més clàssic que això no hi ha res, eh? Mireu quina porcella. I, com no, podem acompanyar la nostra porcella amb una bona copeta de vi negre José Luis Ferrera. Amb això quedareu ben, ben, ben contents. Bon vespre i que disfruteu d'aquesta gran porcella. Anem amb la nostra salsa emulsionada, com hem quedat de la Índia, amb un poquet de curri, aquests preves que hem torrat i que hem colat, i hem fet aquest oli. Un poquet de sal, vale, per la nostra salsa emulsionada, i el que farem serà muntar una miqueta amb el nostre Turmix. Una vegada emulsionat, anirem amb... I anirem tirant el nostre oli de curri i preves torrats, el rajolinet, Anirem aquest cos, ja m'abasta, Mirau. Val? I ara el que faré abans d'emplatar és aixecar-vos una mica la porcella perquè veieu com tenim el tema, Mirau això. És que no tenen paraules. Doctor Steven, espero que et quedis igual, Anant deixant la nostra porcelleta com ens vengui. I... mirau. Anam amb els daus de codony, que havíem dit que l'acompanyaríem per donar un toc dolçet, Un poquet de kimchi, que vos hem mostrat com fer-ho. Després n'hem capolat i ens hem fet aquesta emulsió amb el nostre kimchi. I li regalam un puntet a cada porcella. La nostra maonesa de curri i preves torrats. Molt bé, un altre puntet a cada bocinet de porcella. Venim
amb el guasacaca, que això sí que ho posarem dins el nostre plat. Aquí tenim el pepinillo. Molt bé, anem amb l'altre encurtit, molt anant cap a Tailàndia. Amb la nostra ceba, que per cert, si voleu aprendre a fer plats tailandesos, tenim cursos, A la nostra escola, It Bacon Cooking, heu de venir i disfrutar, d'un sopar amb un curs, Bestial. I què mos falta? El nostre kimchi, que havíem fet prèviament. Això ens donarà el toc covent que tant ens agrada als balears, Quina porcella. Doctor Steven, et guardaré un bocinet perquè puguis comparar. I a més, és que sembla un quadre, I si recordeu, els nostres crotons d'encimada, que és ja el que ens falta per coronar el nostre plat i que podeu acompanyar, com no, amb una copeta de vi José Luis Ferrer. Vinegre, un bon vinegre amb aquesta porcella. I amb tot això, amics nostres, vos deixam una setmana més amb un plat de pel·lícula. Que disfruteu. I no podem acabar el programa d'avui sense tastar cap postre. I avui tenim un tiramisú que mos ha preparat en Pedro. Que dur. Du dues capes de mascarpone i un bizcocho emborratxat de cafè. I per damunt que no li falti el cacau. Ja ho sabeu, si voleu tastar juntament amb el rei de la casa, que és el nostre cardinal, heu de venir al Font de Baix, que està a Lloseta. I provarem. Espectacular. Molt bé, amics, i avui el doctor Steven ens ha sorprès amb una porcella de lo més tradicional, però l'ha acompanyada amb una poma grassejada, un puré amb una miqueta d'encimada, com no podia ser d'una altra manera, i una salsa de palo. I Mr. Arraez ens ha sorprès amb una porcella confitada al buit i l'ha acompanyat amb un kimchi, uns daus o crotons d'encimada, un poquet de codony. I ens ha ensenyat avui a fer tres encurtits, un japonès, un coreà i un altre tailandès. O sigui que, amb tot i això, amics, fins la setmana que ve i que disfruteu d'aquest plat.